Doncs sí, aquest cop anirem al Pic de les Bacinelles, del petit poble de l'Hospitalet. Hem tirat cap a dalt, seguint les indicacions de la cabana de les Basines, cap a dalt al coll de la Coma d'Anyell, al Pic de Bacinelles, i per tornarem pels Estanys Molsuts. Puca! Baixant del coll de Puigmorens i poc abans del poble de l'Hospitalet, en una curva trobarem les indicacions que ens menen cap al refugi de les Basines. És un camí molt ben fitat i tirem cap a dalt. Avui portem a la companyia de la Puca i disfrutarà com una boja avui. De moment hem sortit amb molta boira, però de seguida ja ens quedem per sobre de les boires i ja comencem a veure allà al fons el Pic de les Bacinelles. I com no podia ser d'altra manera, a la que ha pogut la Puca ja l'hem tingut a dins a l'aigua. Avui per ella això serà una festa. Passem per la Jassa de Pla i de seguida ja serem en el bonic estany de les Basines. I al seu capdamunt, el Pic de les Bacinelles. Passem just per sota del refugi de les Basines. En aquest cop de pujada no ens hi aturarem, ja ho farem de baixada. Ja. Aquí és per on tornarem. Nosaltres deixarem a la Portella de Lanós i llavors mirem cap als Estanys Molsuts i vindrem a parar una altra vegada aquí. Efectivament, com diu aquí la Montse, aquest cruce és per al que tornarem després de baixar dels Estanys Molsuts. Nosaltres agafem el ramal que tira cap al coll de la Coma d'Anyell. De moment només hi ha alguns núvols al cel, que encara hi fan maco a les fotos, però no creiem que acabi precipitant. De moment anem seguint les indicacions del GR107 que ens portarà al coll de la Coma d'Anyell. I la Puca segueix aprofitant el mínim capot d'aigua o el mínim capot de neu per anar-se refregant i treure's la calor que fa. Què fas, Puca? Ja som al coll de la Coma d'Anyell. En aquest punt girem a la dreta i enfilem de seguida cap a buscar el Pic de les Bacinelles. Allà al fons ens observa l'impressionant Pic d'Oriol. A partir del coll ja deixem les marques blanques i vermelles i agafem primer unes de grogues que donen la volta al Pic de les Bacinelles i de seguida unes altres de vermelles que ens porten al cim. Ja som al Pic de les Bacinelles, 2.632 metres, per sobre de la vall de les Basines, amb una vista de tota la vall impressionant. Fem un mos i de seguida tirem cap avall, primer en direcció a l'estany de Lanós, però ens desviarem ja directament a buscar la Portella de Lanós. Ja som a la Portella de Lanós.
Venim del pic de les Bacinelles i ara tirarem cap aquí avall, cap als Estanys Molsuts. Sempre amb la presència del pic d'Oriol, allà al fons, tirem cap avall, cap a la vall, a buscar els bonics estanys molsuts. Just per sota del coll i abans dels estanys molsuts passarem per un petit estany. I la Puca, naturalment, aprofitarà per seguir-se banyant. Avui hauran sigut uns 20 i pocs quilòmetres, 22 o 23 quilòmetres i uns 1.100 metres de desnivell. I una mica més a baix ja estarem als dos estanys molsuts. Aquest és un d'ells. Allà al fons, i just per sota del pic d'Oriol, veiem el refugi de les Basines. Cap allà anem. Ja tornem a ser a la Cruïlla. I ara anirem a donar un cop d'ull al refugi de les Basines, aviam què tal. Aquest és el magnífic refugi de les Basines. És un refugi guardat i només obert a l'estiu. I aquí podem veure un altre cop el pic de les Basines i el tros de carena que hem seguit fins a la Portella de Lanós i per on hem baixat.